Perquè seran aquests 12 capítols que aniran sortint cada dimecres, com explicava abans el Josep Pitarque. Ara parlarà el Jaume Saïdac, fundador d'Ara. Bé, doncs hem de ser molt breus perquè m'ha dit que em moderarà, però no per fer preguntes, sinó per tallar-me, perquè no em digui. Però llavors sóc molt perillós, perquè si em diu 5 minuts, són 4. Ens m'endones? Sí. Sí? Per tant, 4. Jo només, veient tota l'audiència aquí, us diria el que diu el foraster. Sou molt bona gent. Per mi és la cosa bonica de Grama, que és com una llavor que va creixent. Ho dèiem en el primer número, sota la fotografia, que era com la grama, la herba, la gramínia, que l'herba, sobretot no l'herba ja més grama, més bona, sinó la gramínia més vulgar, creix i és molt resistent i s'extén sempre i costa morir. Grama va morir com a revista, però les persones que hi van néixer, moltes esteu aquí, i les que han mort han deixat la seva feina, la seva petjada. Després de Grama, el Pitarque, el Josep, ha explicat moltes coses. Em sembla que s'ha oblidat de parlar de la filla que té el mateix pare, que era el Fòrum Grama, la revista Fòrum Grama, de la qual ara es fundà... Un altre capítol farem, va. Faran 20 anys que es va fundar el Fòrum Grama i va durar de 10 anys. Jo crec que és una revista molt ben feta, que també ha format altres persones. I llavors l'única cosa que diré jo, perquè 50 anys són molts, i tants anys de Grama molts, i tanta gent tan bona és molta, només dir que si Grama va existir o va poder néixer, és primer perquè hi havia una terra molt bona. La terra bona era la ciutat de Santa Coloma, a mig fer, i que estava tan botoruda i tan mal feta que excitava a la gent i conscienciava la gent. En segon lloc, hi havia molta gent nova, gent vinguda, majoritàriament d'Andalusia i d'Extremadura, i poca gent catalana, i gent d'Andalusia que havia vingut anteriorment, de Múrcia, d'Aragó i de València. I aquesta gent va venir aquí, com em deia el Xavier Valls, amb ganes de guanyar-se el futur. I Grama va ser, per ells, una finestra oberta al futur. En tercer lloc, van arribar aquí aquells quatre capellans que després que diguem els seus noms, perquè tres ja són morts, Salvador Cabré, Joaquim Tria, Josep Esquirol, l'altre que encara no mor, però que algú es pensava que avui sí. Ja no havia mort. Sí. I que després se'ns van ajuntar el Catà, el Josep Sánchez, l'Antoni Joan, i ja hi havia també els vicaris, el Pere Núñez i el Ramiro, que van treballar amb el Lluís Hernández, que van portar unes idees noves, sobretot vàlides pels creients, que era que creure és comprometre's. Llavors, tota aquesta gent va tenir Santa Coloma d'aquest principi, creure en Déu, que és creure la persona humana i treballar per la gent. I Grama va vehicular aquestes idees. I després hi havia un pensament que va ser propi de Grama, que era que havíem de fer una cosa per la gent, per la ciutat i per tothom units. I aquí van haver aquelles petites lluites, l'Humbert em recordarà, algun dia em deu haver maleït, ens vam barallar, recordarà el Canyo també, perquè era una atracció llaminera pels partits polítics, per les idees polítiques. I ja estàvem els innocents creients, el Geni, l'Agustina, jo i alguna persona més, que veiem que l'Humberto no volia que parléssim de la democràcia perquè era l'lema del PSUC, ells no volien que parléssim, o sigui, cadascú tenia el seu lema. I havíem d'aguantar que fos la revista de tothom. I ho va ser, malgrat les estirades. Només va deixar de ser la revista de tothom i va ser de ningú, per desgràcia, quan van sortir els partits amb la democràcia i quan cada partit va tenir la seva pròpia Grama. Llavors va acabar l'enemic comú, que era el Franco, i es va acabar la plataforma comuna, que Grama n'era una expressió.
Pero només dir-vos això, que estic molt content de veure-us, i acabo amb una petita anècdota molt personal, que no sé si la sabeu, em sembla que l'Eugeni sí, que te la vaig dir un dia a tu, Eugeni, que jo un dia vaig somiar que estava molt trist, que m'havia mort i que em jutjaven els àngels del cel i em deia, Jaume, tu no has fet res de bo. I li vaig explicar a l'Eugeni, que em va dir, però si has fet grama. Aleshores és quan vaig començar a valorar grama, dic, potser sí. I quan ara us veig aquí, dic, quina obra tan ben feta i tan bona. Quina gent tan bona que sou. Doncs ara parlarà l'Eugeni Madueño, director de Gran. Jo seré breu també, me l'he portat escrit per, no, per ser breu. El primer que m'agradaria dir és que si avui estem aquí és gràcies al Josep Pitarque. La feina del Josep ha estat enorme, a l'alçada de la seva generositat. Només heu vist aquest tas que ens ha deixat veure, però els 12 vídeos, un darrere l'altre, aportant una quantitat d'informació sobre la revista espectacular. Ell ha demostrat amb aquesta iniciativa de crear una biblioteca sobre les persones que van fer grama que a Santa Coloma la feina voluntarística, personal, abnegada, esforçada, continua tenint sentit i continua sent necessària. De fet, és el que vàrem fer a Grama durant els 14 anys que va durar la revista. Treballar abnegadament, sense perspectives econòmiques ni molt menys laborals, fins que el 1983 van decidir llançar la tovallola. La persona que a mi m'ha ensenyat a fer feina i a gaudir d'ella és en Jaume Patrís Ayac. Ell sí ha estat un treballador incansable des de l'any 1969 en què m'ensenyava a construir frases sujeto, verbo y predicado a la seva habitació de la parròquia del Fondo, fins a les darreres reunions del Fòrum Grama al carrer de Sant Domènec i sense oblidar les seves reflexions, reportatges i articles que encara ara publica regularment al seu web capvespre.cat. El fundador de Grama i abans de la revista Quatre Cantons de Poblenou i d'Acció de Vilafranca del Penedès i de Grama i de Fòrum Grama, en Jaume, que és allò que deien els veterans de l'ofici, un periodista de raça. Així que, ja ho aplaudit, però així que, primer de res, hem de reconèixer els dos principals responsables de que avui estiguem aquí, el realitzador i promotor de l'acte de record de Grama i el fundador de la revista, i per ells demano un fort aplaudiment. No pensava dir gran cosa, encara tinc temps, no? Em queda menys foli. De mi no pensa dir gran cosa, no m'agrada parlar del passat, de quan corria endavant dels grisos. Prefereixo el futur, la innovació, el que està per venir, i esperar que sigui el cos i la salut, per una banda, i això que ara tothom diu el mercat, per una altra, els que et diguin quan arriba l'hora de deixar-ho. Sí, vull dir que tot el que sóc i he sigut a la professió periodística li dec a aquells anys en què vaig aprendre a fer una publicació des de totes les vessants possibles, escrivint, maquetant, cercant anuncis, fent la distribució als quioscos, a tots els pals i totes les possibilitats, com he dit abans. Gràcies al que vaig aprendre a Grama, vaig tenir clar que volia ser. Vaig estudiar per ser-ho. I he pogut gaudir fent-lo treballant en un diari en el que ja m'he jubilat i tot això en una època en la que he pogut viatjar, conèixer món i escriure d'una manera creativa. I ara anem al que importa, que és saludar-nos i retrobar-nos.